El vicepresident de la Generalitat Valenciana, José Ciscar, ha visitat les obres de la potabilitzadora i ha anunciat que l'arribada d'aigua potable i de qualitat a la Ribera serà una realitat a finals d'any. Segons Ciscar, a finals de 2013, la planta potabilitzadora construïda per la Generalitat donarà servei a Alzira, Carcaixent, Corbera, Cullera, Favara i Llaurí. Tanmateix, el proper any, Ciscar ha assegurat que el Consell preveu reprendre les obres de canalització de la zona Ribera 3, formada pels municipis d'Algemesí, Sueca, Polinyà de Xúquer, Albalà de la Ribera, Benicull, Fortaleny i Riola, per estar en condicions de subministrar aigua al llarg del primer semestre de 2015. Cal destacar que la construcció d'aquestes infraestructures suposa una inversió global per part de la Generalitat d'uns 60 milions d'euros i beneficiaran a més de 350.000 ciutadans amb residència fixa i estacional.